Òscar Cid Perpinyà. Vale, jo tu, càrrec, quins de l'associació... Bueno, jo us explico una mica com va començar la història, si voleu. Vaig pujar a la nena de Colònies, per allà a Girona, i vaig passar per Lledoners. I tant al pujar com al baixar vaig passar per Lledoners, em va donar molta llàstima, molta pena, allà tot desolat, i se'm va ocórrer la idea doncs, de venir a tocar cada dia amb el saxo al Cant dels Ocells quan ens vam entrar que venia la Carme. Jo feia 16 anys que no tocava el saxo, però bueno, jo el que m'imaginava és venir jo, la dona, amb el mòbil, gravar un Facebook Live cap a casa, però la cosa s'ha anat fent més gran i bueno, s'ha fet la cosa que personalment és una passada, però no sé, no m'ho esperava. Jo, això. Sincerament és un regal que m'ha fet ara la vida. La gent és una passada. O sigui, la gent t'acompanya, tot i que no toquis malament t'aplaudeix, són un públic excepcional. O sigui, pensa que després de 16 anys no tocar el saxo, només tenir 4 dies per barbara, imagina com va sortir el primer dia. El primer dia fins avui hi ha hagut una millora bastant substancial i amb això doncs, també estic content. I la gent t'apoya, t'aplaudeix, te dona les gràcies. És espectacular. La gent d'aquest país, si per ells fossin, la república ja estaria feta fa 300 anys. Sí, sóc Agustí Valls, Prats, vinc amb representació dels avis i les àvies del Tarragonès Interior, que agrupa quatre pobles de la província, Constantí, el Morell, el poble de Barcelet i la Llama del Camp, i formem part del grup de l'Ataca d'Oli d'Avis, que va començar amb els avis de Reus. I l'acte d'avui doncs, és un dels que fem cada dijous a 8:15 de la tarda per cantar a la Carme Forcadell, que està aquí impressionada, i fer-li una mica de companyia. Cada dijous ho fem, ho fa una agrupació d'avis de cada una de les comarques, avui ens hem de nosaltres, i avui doncs, recitarem un poema, llegirem el manifest, perquè avui fa 10 mesos de l'empresonament dels Jordis, llegirem el manifest de l'ANC, i acabarem doncs, tocant cançons, l'Estaca, el Cant dels Ocells, els Segadors, i una miqueta és per seguir fent companyia i per donar-li suport moral a la Carme i a tots els altres 9 hostatges que tenim en aquests moments a les persones catalanes. Òbviament ens oblidem dels exiliats, però avui també volem donar un suport a tots els afectats per l'atemptat del 17 d'agost de l'any passat i per tant també hi haurà dues paraules en record de tots els que van perdre la vida i els afectats.